porta i deixa enrere aquesta història. El silenci de la distància, compartirem els records. El silenci del dia a dia, apunyala la resignació. Tanca la porta i obliga allò que ens hem confessat. Si pogués ser veritat, no escriuria el teu nom en cap altre cap. Distància, compartirem el record.